L'Ainhoa ha sigut la primera baixvallesana nascuda aquest 2024. Ha nascut el dia 1 de gener, quan faltaven 2 minuts per les 11 del matí a l'Hospital de Mollet. Els seus pares, la Laura i en Mario, han rebut amb il·lusió la notícia que fos la primera en néixer a la ciutat. És la tercera filla de la Laura, però la primera d'en Mario. Bueno, ha sido una niña muy buscada, muy querida, y ya estábamos deseando tenerla entre nosotros. Ha sido rápido, rápido, pero rapidísimo. O sea, 2 empujones, la cría estaba fuera, que yo dije, ¿y ya? O sea, tanto nervio para esto. Yo si no me ha dado tiempo ni a disfrutarlo. En néixer, l'Ainhoa ha medit 45 centímetres i ha pesat 2,62 quilos, un pes que ja indica que ha nascut de forma prematura. Ho ha fet a les 36 setmanes, però les infermeres han comprovat que es troba en perfecte estat de salut. El part ha sigut provocat, però no estava calculat que arribés el dia d'any nou. No, me habían dicho que para el, tal vez hoy día, para el martes, pero no. Fue ayer y ya, cuando ya quiso nacer y ya está. Amb l'Ainhoa, la Laura i en Mario afronten a partir d'ara un nou repte il·lusionant.